Bé, al Tio Tot ara us donarem algunes idees de lectures per aquest estiu sobretot, perquè és un bon moment per posar ordre al nostre espai. Per això hem convidat a la Clara Massons, ella és organitzadora professional. Molt bon dia, Clara. Hola, bon dia. Com estàs? Avui no estem dretes, eh? Sí, avui és un ordre diferent. Sí. Doncs bé, ens has portat una sèrie de llibres, no, que ara també és un bon moment perquè estem més en pausa, no? És una època de l'any en què tenim temps doncs, de voler organitzar el nostre espai també, i en realitat tenim molts llibres que ens poden ajudar a donar el primer pas. Exacte, sí, t'he portat una selecció de llibres que t'agradarà molt perquè a més són autors japonesos i jo crec que a tu t'agrada molt el Japó. I tant. I explicarem una miqueta de què va cada llibre perquè l'ordre és molt personal, o sigui, no hi ha una sola manera de posar ordre. I conèixer diferents mètodes ens va molt bé perquè ho farem més a gust i amb més consciència. Clar. Vols que comenci per la meva autora preferida? Vinga, va. Mira, a veure. Déu-n'hi-do, Ens has posat una bona colla de llibres. Només t'he posat una selecció, clar, jo m'he format a mi mateixa, diguéssim. No hi ha una carrera universitària d'ordre, aleshores tot això són part dels llibres que m'he llegit per ajudar millor els meus clients i les meves clientes. El primer llibre és aquest, que és el de la màgia de l'ordre. A veure que es vegi bé, així. Sí, ara, mira. Sí. I és de la Marie Kondo. La Marie Kondo ha venut més de 4 milions de llibres arreu del món i és un mètode brutal. És un mètode que canvia la manera que m'ha endreçat sempre, que és traslladar les coses d'una habitació a una altra, no? I és un mètode sense recaiguda, el coneix tothom i moltes vegades que t'explico coses i ha fet referència a aquest mètode. Aleshores, ella el va escriure quan vivia a Japó. Ella és japonesa i amb 19 anys ja va començar el seu projecte, o sigui, el seu negoci d'ordre. Ella estudiava sociologia a la universitat i tenia clients i clientes. Aleshores, durant tot el dia anava endreçant i estudiant com podia i aquí va arribar fins a l'imperi que té ara, que és una gran empresa. O sigui, només et dic que el seu curs d'ordre val més de 2.000 euros i és un cap de setmana. Un cap de setmana? És un cap de setmana. Ostres! I no són 12 hores cada dia, són unes quantes hores de classe i val més de 2.000 euros, no? Sí, sí. O sigui que aquesta dona té moltes coses per explicar. No, i a més és que la coneixem també perquè inclús a plataformes de streaming té un documental que va a cases a ordenar, eh? Sí, de Netflix. Sí, és una passada. És xulo veure-la així, no? Ella es va posar a aprendre anglès perquè no parlava anglès, ara viu a Los Angeles amb el seu marit i també hi ha escenes del seu marit que es diu Takumi i els seus 3 fills. Quan es va fer el documental tenia 2 fills, crec, o una nena encara. I clar, ha fet una web també d'objectes de casa molt bonics que els ven. Ella ja no és com que va casa per casa endreçant els mitjons a la gent i tot, o sigui, és un altre estil de vida, no? Però encara continua compartint amb nosaltres els seus coneixements i les seves reflexions que trobo que són molt profundes i molt interessants. Per exemple, aquest m'encanta, el tinc en anglès, però és manga. Aleshores, si et fa mandra llegir-te tot el manual de la màgia de l'ordre, que en realitat està explicat amb molts exemples i tal, però imagina't que t'agrada el manga i així, doncs és una noia que es diu Chiaki, que endreça a casa seva i contracta la Marie Kondo autèntica. I aleshores és la història, doncs, com canvia i com ho fa, i t'anima a endreçar. Jo m'he llegit un munt de vegades, perquè t'anima i et fa agafar ganes. I de fet és això, combina molt bé el que és la cultura japonesa, que de fet és que moltes d'aquests tips que recomanen ve de la pròpia cultura japonesa, no? Que ajuda a tenir una vida molt més plena, molt més relaxada, saber apreciar més les coses que tens. Exacte, ella, o sigui, clar, ella no és minimalista, en parlarem també del minimalisme. Ella no és minimalista, però per exemple és sintoista, aleshores ella posa ànima a les coses, diu, ostres, la roba s'enfada si està dins de l'armari sense sortir, saps? És animista. O els peluixos, com sembla que t'estiguin mirant i costa més llançar-los perquè sembla aquells ullets que et miren, no? I això és interessant, i després també algunes tècniques de neteja. Ella abans de posar-se a treballar a l'ordinador, quan va acabar sociologia i treballava en una empresa crec que de publicitat, ella cada matí agafava el seu drap preferit de la neteja, treia la pols, netejava els cables, netejava tot l'ordinador cada matí. I això diu que ho aprenia del com es fa la neteja en els temples.
una mica, que l'inspiraven a fer aquest hàbit de la neteja diària, no? Després també té aquest, que jo també el tinc en anglès perquè jo sóc una impacient, no podia esperar que es traduïssin al català, que és un resum del mètode i, a més, amb dibuixets molt monos. Ui, sí, som uns conillets. Sí. Que monos. I aleshores així pots veure, perquè, clar, ella no tenia encara xarxes quan va fer el seu mètode i no veies, no sé si sí que es veu bé, no veies com plegar la roba, com col·locar-ho. I llavors amb els dibuixets tan japonesos, clar, és japonès, aleshores et diu, per exemple, que els coberts i així els guardis sota l'aigüera. I la gent fa una cara de terror quan jo això ho explico a les xerrades. Clar, la nostra aigüera no és un lloc per deixar-hi coberts. I deixaríem els productes de neteja, aquestes coses, les baietes. I aquest és el seu il·lustrat. Ara ja podem buscar vídeos seus i Instagram i tal, però quan ella ho va escriure no hi havia res d'això. Ella no tenia res d'això ni s'esperava aquest èxit. Aleshores era una manera d'il·lustrar el que ella està volent dir, com col·locar-ho. Mentrestant també va fer un altre llibre sobre ordre a la feina. Aquest no el vaig agafar, era durant la pandèmia, me'l vaig agafar així en digital, diguéssim, me'l vaig llegir, i està molt enfocat a l'empresa nord-americana, o sigui, a les corporacions. Aleshores, a mi, si tinc algun client nord-americà, em podrà servir, però si no, no. Pots fer algunes reflexions, però vaja. Però sí que és important tenir ordre al teu espai de treball, sempre. Exacte, exacte. La meitat l'havia fet ella, i explicava els documents i així, però també els expliquen aquests llibres, en realitat, com endreçar els documents i l'ordinador. I l'altre ho havia escrit aquest senyor. Llavors aquest senyor a mi m'interessa bastant poc. Però si algú diu, ostres, és que... O organitzadores professionals que vulguin dedicar-se a l'ordre corporatiu, doncs els hi pot interessar. I aquest és l'últim que ha fet, que és el Kurashi, que és aquest estil de vida, i té moltes... Ai, aquí unes fotos. Mira, a punt de llibre. Això demostra que el faig servir. Veus, aquesta és ella, la seva casa de Los Angeles, i t'explica els utensilis que té i com ho posa. Aleshores, pros i contres. Soc molt fan de la Marie Kondo, ja t'ho dic, però a mi aquesta perfecció em costa. Saps per què? Perquè a casa meva no és així. Aleshores, hi ha qui ho mira i s'ho passa molt bé. I jo penso, ai, aquesta casa jo no la tinc així, jo tinc un pis normal de Girona, de lloguer. Sí, aleshores el que m'inspira, no sé si, no et diré enveja, però és com, no va amb mi perquè a casa meva no ho puc tenir així amb aquests quadres tan bonics. Clar, no és tan realista al final, no? Depèn del pressupost que tinguis en el teu dia a dia, no? Exacte, potser és realista per les persones que han venut 4 milions de llibres, no? Però, per exemple, jo quan em poso a cuinar, doncs no té aquest aspecte a la meva cuina. Aleshores, el text sí que et diu moltes coses interessants i, a més, això et comparteix receptes seves i, veus, doncs... És bonic visual, és a dir, és una cosa que te relaxa. O sigui, saps això que no té, ara no m'ho sortirà en català, el ruïdo visual, el soroll, això. El soroll visual no hi ha, per tant, és relaxant poder veure les fotos. Clar, o et pot inspirar, perquè dius, mira, aquesta cistelleta vella, que jo no la faig servir per res, doncs hi posaré aquí les meves aquarel·les o el meu d'allò, o les meves cremes de la platja, i el faré servir. Però clar, aquests escriptoris no em sembla que sigui així. El que passa que t'inspira de dir, va, vull aconseguir aquest espai. Sí, ser més minimalista inclús, perquè pràcticament aquí no hi ha... O sigui, jo tinc moltes coses sobre la taula. Sí, i penses, ostres, jo veus, amb això em concentraria molt i en canvi amb tantes coses em disperso. O sigui que, sí, jo sempre a favor de la Marie Kondo. I després sí, no de la Marie Kondo, perquè això també ha passat, o sigui, ha venut molt, però a Catalunya crec que no ens ha acabat d'agradar, perquè és una mica punky també, de fer un procés d'ordre una mica exhaustiu. Hi ha aquesta que és la Hideko Yamashita, he posat el llibre en castellà però també és en català, que és el Danshari, és un sistema que és... Ella creu que la base del desordre està en l'excés de coses. Aleshores, hem de buidar casa nostra per no tenir un excés. I és una senyora estupenda aquí, veus, amb les seves perles també, el seu estil. Ai, és grandeta. Sí, és gran, i és coneguda a Japó també. Aquí només ens ha arribat el seu llibre, però allà és coneguda. I
I aleshores t'explica com buidar i després diu, i un cop has buidat i et fa unes quantes reflexions, no et diu llença, llença, llença indiscriminadament, sinó t'explica el que no fa servir i tal, tancar les comportes a casa teva perquè no tornis a acumular. Perquè si no és, clar, m'he passat no sé quants dissabtes endreçant, per què? Això ens passa molt, no? Per què? Si després torna a estar igual. No, ella t'explica com evitar-ho. Interessant. Súper. I l'última proposta? El Fumio Sasaki. Aquest també, no em vaig poder esperar a tenir-lo en català i me'l vaig comprar en anglès. I el Fumio Sasaki és un senyor, que ara et buscaré la foto, que era maximalista. O sigui, era un apassionat... Que tenia moltes coses, no? Moltes coses. Bueno, això, de fet, és una cosa que donaria per parlar molt, que els japonesos, alguns, tenen, per causa de l'estrès i de la feina, acumulen moltes coses a casa seva. I a sobre són cases superpetites on viuen. Clar. Encara complicat més, eh? Sí, i tu ho has dit de l'estrès, o sigui, ens fa consumir, no? Tenim aquest desànim, va, m'ho compro alguna coseta, és que això és tan bufó i és baratet, m'ho compro, no? Sí. Clar, atenció, perquè aleshores això ens va omplint la casa de rampoines. És aquest home d'aquí. Ell era maximalista, un apassionat de les subhastes en línia, comprava càmeres de fer fotos antigues, tot coses que li agradaven molt i que valorava molt. Però un dia que estava a casa seva va haver-hi un petit terratrèmol i es va adonar que tenia la casa tan plena que si el terratrèmol hagués estat major s'hauria quedat bloquejat dins de casa perquè haurien caigut totes les estanteries i tot i no hauria pogut sortir tots els prestatges. Aleshores va dir, he de buidar per seguretat, he de buidar casa meva. El que li pot caure a sobre el coixí, els japonesos ho tenen present, no tenir coses prop del capçal o del coixí perquè si hi ha un terratrèmol de nit et cau a sobre, clar. I va començar a buidar. Aleshores va passar-se a l'altre extrem, no? Com el príncep Siddhartha, de viure tot el palau i tota la riquesa a la pobresa extrema, i com el príncep també ha trobat un punt intermig. Ara ja no és tan minimalista com en aquest llibre, però ja no és maximalista com abans, és un punt intermig, tirant a auster. Aleshores, aquí està molt ben escrit, trobo, et dona moltes reflexions i et fa preguntar-te per què tens tantes coses. I és sobretot per gent, jo el recomano, per gent que li costa llançar, o suprimir, o donar, o regalar, o vendre. I a mi em va ajudar moltíssim aquest llibre, i això més et posa la seva experiència personal, t'explica les coses que té. Clar, ell tenia un bol, una cullera, una forquilla, un ganivet, un got i ja està, saps? I un cassó. Que també és una mica incòmode, per això després va anar ampliant la seva quantitat de coses. Doncs també molt interessant, la veritat. I ja per acabar, doncs, sempre hem de fer el nostre ritual aquí al plató. Hem de tirar la nostra carta de tarot. Exacte. Mira, t'he portat, aquesta ja la coneixes, t'he portat una baralla d'una il·lustradora japonesa, precisament, Maman Miyuki. És el tarot de Marsella, evidentment el tarot de Marsella no és japonès, és europeu, però la il·lustradora sí que és japonesa. I aleshores aquest color així tan delicat de les cartes, que no és aquell blanc llampant, les expressions de la carona, tot això, fins i tot la mort aquesta no sembla tan destructiva i tan dolenta com les altres morts, no? Té cara d'animal, no? Sí, exacte. Sí, són un animalet fins i tot, no? Doncs bé, jo crec que li hauríem de preguntar, sobretot, per aquest estiu, com podem començar, no? A prendre la iniciativa d'ordenar i, sobretot, ja que ens has portat les lectures, doncs que ens indiqui una mica com poder començar a introduir-nos al món d'ordenar i, sobretot, intentar llançar allò que no ens fa bé. Exacte. Doncs a veure, anem a veure. Posem i traurem una carteta, tallem... I a veure, mira l'emperador. Què ens indica l'emperador? Què ens indica l'emperador? Doncs mira, és la carta de l'ordre per excel·lència, d'estructura. Jo crec que l'emperador que ens està dient és sigues conscient que posant ordre a casa teva tindràs una estructura general a la teva vida. On vas, on estàs en aquests moments, què és el que, com tu deies, em fa bé, què és el que em fa divertir-me, què és el que em fa ser feliç. És a dir, que no es tracta només d'endreçar els mitjons i els llibres, sinó que això revertirà en tenir una vida amb més temps per tu i amb unes metes més clares.
Doncs genial. Moltíssimes gràcies, Clara. Gràcies a tu. Ens veiem a la propera. Fins ben aviat. Gràcies per donar aquestes idees, que la veritat m'han interessat i molt fresques per aquest estiu. Que bé, me n'alegro. Ens deixem una petita pausa publicitària i a continuació parlarem dels projectes tant culturals com de ciutadania que impulsen des de l'Ajuntament de Celrà.